comencem una altra setmana i restant una altra setmana més al nostre confinament i intentarem, com sempre, fer que gaudiu dels nostres directes. Avui, com no, resum, informació de referència per estudiar, una miqueta de cinema i de sèries i, com no, acabarem amb una entrevista amb una convidada, jove d'aquí de Mollet, amb una experiència molt interessant. Som-hi, doncs, comencem amb el dilluns 3 de maig. Bona tarda. Com estàs? M'escoltes? Sí, ja el veig perfectament. Bona tarda, company. Se m'escolta bé o què? Com estàs? Doncs mira, molt bé. Sí, de moment sí. De moment bé. I se'm veu bé? Jo no em veig. 4 de mayo, me han dicho, me acaban de corregir, disculpen, es 4 de mayo, gracias mamá, por corregirme siempre. Avui, sabeu quin dia és avui? Avui és el Dia Internacional de Star Wars. És el dia Llavors, de Star Wars. May the Force. suposo que avui a l'Oriol es portarà informació. Madre mía, que tienes ahí montada. Sí, suposo que sí. Doncs, què tal? Com ha anat el món? 3 dies de descans. Dijous... Molt bé. Molt bé, hem tingut 3 dies de descans de descans en directes, perquè hem continuat ampliant les nostres xarxes, el nostre canal de YouTube, el nostre web, amb tot de recursos, de serveis per aprofitar tots aquests dies que estem fent per aprofitar i tenir de tot durant aquests dies de confinament, que ja de mica en mica sembla que comencem a sortir una mica de tot aquest tema. Ja es veu la llum al final del túnel. Una miqueta d'esperança, ja comencem a veure una miqueta de llum, encara que sigui una horeta al dia, però ja comencem a veure una miqueta de llum. Ja es comença a notar. I s'agraeix. I tant que s'agraeix. Dijous vam tenir una invitada molt interessant. Vam comptar amb la presència de la Thais, que em va deixar sense poder explicar que ja teníem la persona guanyadora del concurs de sorteig de Sant Jordi. I de per fi ja està, ja m'he desenliat. El divendres, o sigui, el dijous no vaig poder informar que ja teníem a la persona guanyadora del sorteig de Sant Jordi, que va ser la Joana Segura. Vaig fer un... Espera, rebombo. Ja ho he dit. Rebombo. No hay ninguno por aquí en YouTube, rápido. No. Compi, això s'havia d'haver preparat, abans. Si em volies preparar. Ja. S'hauria d'haver preparat abans. A ver. Es que pensaba que habría alguno así rápido, pero solo de unos segundos no hay. El divendres va acabar... Perdó, dijous va acabar... Nada, no hi ha. Què és això? M'has posat Doncs això, dijous va acabar el plaç per presentar-vos o per recomanar-nos els vostres llibres i el sorteig, vaig fer el sorteig aquí a casa meva amb uns paperets i li va... Ho vaig fer jo amb el meu fill, amb el Biel. Ho vam fer nosaltres aquí amb uns paperets, amb tothom que s'havia presentat i res, va guanyar la Joana. Com va guanyar? Qui va guanyar? La Joana. Joana, ja tenim guanyadora del concurs de Sant Jordi. Ho he dit 10 vegades, company. No, pero hay que hacerlo bien, hombre. Se ha portado un fantástico lote de
Laura. I la Joana, quan pot passar a recollir-ho? Li portarem a casa, li portarà gràcies a... Bueno, el lot de llibres es va comprar, es va encarregar a la llibreria La Illa i en breu li arribarà a casa. I res, hem parlat amb ell, ens ha donat la seva adreça i en breu ho rebrà. Espero que ens faci una foto del moment en el que rep el seu fantàstic lot de llibres. I bé, què més? Aquesta tarda tenim una entrevista amb una jove de la ciutat, molt joveneta, que ens explicarà la seva experiència en un intercanvi que a més ja veuràs que li va agafar a principis de confinament, aquest intercanvi que estava al Canadà. Ja veureu que bueno, a veure com se'n va sortir. I què més? Com sempre, la Marta, l'Oriol ve aquesta tarda també? Sí, oi? L'Oriol també ve aquesta tarda? Correcte. L'Oriol no ho farà patir i estarà. Sí, el veurem, no ho sabem. Escoltar-lo segur, no? Veure ja ho veurem. Sí, espero, perquè l'altre dia no va tenir problemes i per tant no va poder sortir, però bueno, avui ja sí, ens portarà informació de cinema i suposo i espero que ja que és el dia internacional de Star Wars, ens portarà referència de Star Wars. Espero que sí. Bé, com a bon friki ens portarà alguna referència de la famosa saga. I després a les 7, com cada dilluns, tindrem cuina amb la Ira de Geoblau. Cuina saludable per a joves. Avui no m'ha dit les receptes, és una sorpresa, ja veurem quins són els dos plats, però segurament el que sí que tenim clar és que són plats saludables i no sé si et portarà melmelada o no te la portarà. No creo. No és que no. O sigui que... Sempre et diu que no. S'està esperant que s'aixequi el confinament per fer una recepta allà. Mira, no? Molt bé. I res, continuem, de totes maneres, això, continuo dient jo sempre el que dic cada setmana. Les xarxes de joventut estan obertes a la participació dels nois i les noies joves de la ciutat. Si voleu explicar-nos com ho esteu passant, si voleu compartir una música, una pel·lícula, una sèrie, qualsevol recurs que us vingui de gust, aquestes xarxes estan obertes per vosaltres, ens envieu un privat i estarem encantats de compartir amb vosaltres aquests moments que en realitat estem tots en el mateix vaixell, no? Perquè tots estem tancats a casa, tots estem intentant aprofitar aquests dies el millor possible i realment, mira, contra més ens expliqueu, més coses ens expliqueu, millor per tots, no? Més aprendrem. I ja està, res més. Jo per la meva banda, company, no tinc res més a dir, em sembla. Que ens veiem demà. Com sempre. Que ens veiem demà. Un resumen perfecto de telediario. Avui no m'has dit... Perdó. He mogut la taula. Perdó. Jo no sé com clar, perquè tu no tens cascos. Clar, jo tinc d'això, tinc el... Jo porto estat considerat glicos i per tant ja ho tinc tot preparat perquè estigui ben quadrat. No hi ha manera. Doncs res, ens veiem demà, company, que vagi bé la tarda. Martal, una salutació per Martal, que ens diuen que saludem, doncs una salutació molt forta per Martal. I tenim l'Uri ja preparat també per després. Ja tenim l'Uri i també tenim a la nostra convidada per aquí, L'he vist abans, Tenim a la nostra convidada. Sí, també està preparada. Sí, avui ho tenim tot a l'hora i... Ho tenim tot a punt. L'única cosa és que a mi se m'ha caigut el mòbil, però a part d'això, aquí l'única desastre. Doncs ja està, company, bona tarda. Hasta aquí el noticiario de Laura y Castigulu. Y nada. Pues venga, corazones. Un petó. Hasta ahora. Bona tarda. Fins demà. Adéu. Adéu. I, com sempre, la Laura s'ha portat la seva informació del sorteig, un resum del que va ser l'últim dia
del que serà avui, i ara ja li toca fer entrar a la meva companya diària, la Marta, que sempre ens porta, com sempre, la seva informació de referència per estudiar, i després farà un petit incís en el món del cinema i les sèries, abans de donar pas al nostre expert de cinema i sèries, l'Oriol. Marta, endavant, bona tarda. I... no et veig res, no sé si se t'escoltarà. A veure, problemes de connexió una altra vegada tenim. I a veure... no ha pogut ser la connexió, ja comencem a tenir problemes. Así se empieza el lunes, como de humana. Con problemas y buena música. I ja he acceptat una altra vegada, a veure si pots entrar. I a més es poso la bona música, com no. A veure, Martona, si pot entrar. Martona, ponte en algún lugar de la casa que tenga más conexión. I no està encara la teva entrada, no patiu, perquè encara que això retrasa una miqueta. Atenció. I sembla que no, que hi ha problemes. Sembla que sí, que no li deixarà entrar encara. No ha pogut encara unir-se, anem a provar una altra vegada. Martona, ponte en algún lugar con más conexión. Acabo d'acceptar una altra vegada, a veure si pot ser. Anem a veure si pot entrar després de reiniciar-se. Mira, de moment faré un petit repàs encara que s'ha començat abans. Sisplau, no deixeu de passar vídeos. Ara sí, Aleluia. Com estàs? Bé. He tingut un productiu. Bé, així m'agrada, un bon productiu. I ja he vist que ha sigut tan productiu que ha costat un poquito entrar en el directo, No, si és que just quan he entrat ha posat que l'aplicació d'Instagram s'havia detingut i he hagut de tancar uns quants cops, però ja des del principi el directe que ja estava aquí. Bé, ja últimament he estat amb bastants problemes, no sé per què, però bueno, anem a veure si continua la tarda sense problemes ara ja, que ja s'ha donat una miqueta de problemes amb la connexió. L'Oriol sé que avui anirà bé, a todos los pasos para que vaya bien, todo el procedimiento. ¿Cómo estás, Martona? Ja has dit que molt bé, un poc molt productiu que has fet alguna coseta així? Bueno, deures, posar-me al dia en assignatures, avui he estat d'operació currículum, buscant feina, i també he tingut temps de jugar una mica a la Switch, també he vist alguna que altra sèrie i pel·li, que ara us la recomanaré, acabi els enllaços, i poc més. Bueno, està molt bé. Sí. Productiu, variopinto, ha habido de todo. Sí, temps per tot. I bé, si estem a veure, comencem amb el repàs d'estudis. Sí, mira, avui porto un parell de canals, més que d'estudi en si, que també és el primer, per exemple, es diu CEDREAC Educació Ambiental, i per aquells que estigueu interessats, ja sigui docents o talleristes o futurs monitors o premonitors, és un canal que fa vídeos tant de llarg com curt format i són
recursos sobre educació mediambiental. Té una secció que és una mica de conferència, no?, d'educació ambiental en temps de quarantena, que és més llarga, una horeta i mitja, i després té, per exemple, recursos com cançons sobre el medi ambient, etc. i l'he trobat molt interessant. Molt bé, també, que és una formació que ara els joves agafen molt també per agafar experiència en el món laboral i a sobre també els que ens agrada fer activitats i coses d'aquestes. És una sortida molt comú per agafar experiència en el món de les activitats i altres explicacions d'activitats de lleure. Què més? I, bueno, el segon i últim canal que porto és una barreja, no?, una mica de ciències numèriques, d'economia, de física, una miqueta de química també, de matemàtiques, i aquest canal es diu OH Acadèmia. I, bueno, aquest és una mica més complex perquè té un format una mica més llarg, no?, de 15 minuts, 20 com a molt, però està bé igualment i, bueno, parla de temes com, per exemple, com convertir longituds, temes de química, àrees, perímetres, proporcionalitat, triangles i, bueno, diversos temes que us poden ajudar a estudiar. Molt bé, doncs m'ha agradat també la selecció d'avui a part de dilluns, no volem sobrecarregar una miqueta de formació i d'estudis i de projectes i de treball. Ja està bé per començar aquesta setmana, que ja com hem parlat abans de Laura i jo, ja cada vegada comencem a veure una miqueta al final de tot això, encara que sigui a gotetes comptades, però bueno, mica en mica som de la pica, tu. I som-hi, doncs passem al cinema, si vols, què et portes al cinema? Doncs mira, porto una selecció que crec que és molt del teu estil i crec que t'agradarà molt, la veritat. El que porto avui és per a majors de 18 anys, encara que, bueno, que els límits a vegades són una mica difosos. I, bueno, si em dóna temps, al final porto una cosa més infantil. Primer començaré per la pel·lícula que l'he vist aquest cap de setmana, que és Midsommar, que va sortir l'any passat als cinemes, l'estiu passat, l'has vist? No, però la vull veure, perquè vaig veure l'altra pel·lícula del mateix director, que va ser la de Hereditari, correcte, i m'agrada molt, i la voldria veure, però encara no ha sortit a cap plataforma, per tant no he pogut veure-la encara. Sí, després si vols ja t'envio un enllaç, perquè crec que conec una plataforma que hi és, i bueno, aquesta pel·lícula, per dir-vos una mica 5 cèntims, va d'uns doctorats d'antropologia, no?, que un d'ells vol fer el seu treball, la seva tesi, a Suècia, no?, que hi ha com una comunitat, no?, que viuen allà i viuen una mica estil els amish, no?, allà apartats, enmig de la natura, cadascú té la seva funció, etc. I, bueno, un dels del grup té una nòvia que, bueno, que té una mica conflictes en la seva família, pateix uns quants xocs i decideixen portar-se-la amb ells de viatjar. I, bueno, i la pel·lícula se centra sobretot en l'estància dels estudiants en aquella comunitat i sobre les seves costums, com van tots vestits, com s'expressen, la funció de cadascú. I és una pel·lícula que em va agradar molt, però és molt explícita, així que si algú és una mica aprensiu, que s'ho repensi 2 cops. Sí? Ja, no és constant, és pinzellada. A mi em va agradar molt, però no és una pel·lícula, veus, que tornaria a veure com a tal. No? Ostres, no sé, a mi Hereditari em va agradar i la vaig veure una vegada i m'agrada molt. La vull tornar a veure-la i és el que dius, té petites traces d'escenes una miqueta fortes, però després és més bé el suspens i el joc d'oscuritat i sombres i coses així. A mi m'agrada molt Hereditari, ja t'ho vaig dir, i la veritat m'agradaria veure Midsommar. És una pel·lícula que m'agradaria veure. Sí, te la recomano. Després porto una altra que te l'he recomanat, però crec que encara no l'has vist, que és
és la meva pel·lícula preferida, que la tinc aquí, que és Old Boy, la versió coreana, i que és l'original. Old Boy? S'ha de ser multicultural. Real, que aquesta pel·lícula jo sempre recomano que no llegeixis cap sinapsi, que és una pel·lícula que l'has de veure sencera perquè així impacta més, però perquè us feu una petita idea i ja decidiu si la veieu o no. És d'un home, no?, que un dia, de cop i volta, el deixen anar. I ell ha estat engarjolat durant 15 anys. I llavors, quan surt, no ha estat engarjolat en una presó com a tal. Un dia el segresten, l'emmagatzemen i 15 anys després, sense dir-li res, sense parlar amb ningú, el deixen anar. I ell durant la pel·lícula doncs, intenta esbrinar qui li ha fet això i per què, per venjar-se. I la veritat és que és una pel·lícula que a mi m'agrada molt, utilitza un recurs com a la naranja mecànica, no?, de barrejar escenes violentes amb música clàssica, que és un recurs que m'agrada molt a mi, i és molt guai. A mi m'agrada molt. També hi ha versió americana, si no vols veure la coreana, hi ha versió americana, si et ve més de gust. Molt bé, hi ha versió americana, si ya dices que ya es americana, ya me estás bien como que bueno, se puede ver, pero si la puedes evitar mejor. Sí, la versió original. Molt bé, doncs si et sembla bé, fem l'última recomanació. Em dóna temps de fer dues? Ràpida. Vale. La següent és una pel·lícula que em van manar de deures, que es diu Relatos Salvajes, i són 7 relats, no?, de situacions on hi ha un conflicte entre dues o més parts i s'han de trobar una solució, no? Hi ha d'haver com una petita mediació, però en realitat no la hi ha, i són 6 casos, si no m'equivoco. És una pel·lícula argentina i a mi m'agrada molt perquè té aquest punt catastròfic, no? És una mica... Em recorda una mica les pel·lis de Tarantino, no?, que és una mica costumista però que al final acaba malament, entre moltes cometes. I em va agradar força, no soc molt de cinema espanyol, però aquesta em va agradar força, la veritat. Molt bé. I l'última ja... Molt ràpida, és una sèrie d'animació que vaig reveure un altre cop, que a mi m'agrada molt, que es diu Devilman Crybaby, i bueno, la tens a qualsevol plataforma d'aquestes, la pots trobar, té només 10 capitolets de 20 minuts cadascú, i és una sèrie que va d'un noi, no?, que de cop i volta es troba amb un amic de la seva infància, no?, i li diu l'amic que li ha d'ajudar, no?, a fer una cosa. Llavors surten de festa, no?, però és un club d'aquests clandestins, no?, que passen coses rares. I hi ha sacrificis, dimonis, etc. I m'agrada molt aquesta sèrie per 3 coses. És molt explícita en tots els sentits. M'agrada molt la banda sonora, que al principi surt trossets de freestyle. I també m'agrada molt el final, i la sèrie en general, sobretot els últims capítols, és de reflexionar, no?, sobre el bé i el mal, què està bé, què està malament, i fa pensar. Molt bé, apuntada està. Te la recomano. La veuré, sí, potser és probable que la vegi, perquè ara avui surten capítols nous de la sèrie que estic veient, i bàsicament, perquè no estic veient una altra, que és la de Michael Jordan, i avui surten capítols nous, però fins al dilluns que ve no tornaran a sortir, o sigui que avui ja tinc ocupat el dilluns, això seguro, i ja la setmana vinent, doncs ja, o sigui, el dimarts, potser comenci a veure-la perquè total, les estones lliures així, i dius que són 20 minuts, doncs segurament és molt fàcil de veure i a sobre dius que t'aporta moltes qualitats a nivells específics de coses, que suposo serà sang, guió i més coses, i doncs sí, me l'apunto, l'he apuntat, vale? I la veuré. Doncs molt bé, Martona. Ens veiem demà. Ens veiem demà, vale? Cuídate. Adéu. Un petó molt fort. Adéu. I ara sí, donarem pas al Oriol, que ens
imatge, però bueno, aviam, anirem fent. A veure si aguantes, a veure si aguantes. Com ha anat el pont, Oriol? Bé, molt bé, aquí a casa hem pogut sortir una mica el dissabte i el diumenge, que també s'agraïa allà, a donar una volteta. Sí, que ens doni una mica el sol, abans de que faci massa calor a l'estiu. Que anem a agafar una miqueta de vitamina, encara que sigui a última hora, que és quan menys vitamina hi ha, però bueno, està molt bé. Sí, poder sortir una mica s'agraeix. A veure si seguim endavant, perquè ho necessitem. Tu què em fos? La cosa continua anant bé en quant al procediment i el succeïment dels que estan malalts i tal, que continuï anant bé i que podem anar sortint mica en mica i que tots anem sortint plegats. Què et portes? Avui us porto una selecció... Hoy es el día de Star Wars, correcto. Hoy es el día de Star Wars. No te he traído nada de Star Wars, hoy no. La gente ya se lo monta por su cuenta. Bueno, vale, venga, te traeré un compadre. Ya hablaremos otro día de Star Wars, que esto de ir con las modas no nos va. Tot i que sí que no són d'aquells que no li agrada Star Wars. A mi Star Wars m'agrada i bueno, la trilogia original m'agrada, la primera, després la dels 2000, la del mig, no tant, més a mi sobretot em va servir per entendre millor la història i aquesta nova doncs torna a estar prou bé, tot i que crec que no arriba tampoc a l'original, però crec que està prou bé, que aquestes tres noves que han tret ara. I bueno, vaig sentir que Disney per avui, per aquest dia, estrenava la seva plataforma Disney Plus, l'última que van estrenar, la de l'ascenso de Skywalker. Doncs no ho sabia, però bé, informació important. Sí, perquè Disney, evidentment. Exacto, ahora tampoco obligaremos a ningú y no queremos incitar a que la gent es comenci a crear la cuenta Disney Plus en manada. Pero bueno, Disney va anunciar que... Bueno, y ya que estem faig una reflexió que no, ara no sigui que... O sigui, Disney ha estrenat la pel·lícula a la seva plataforma, però això de veure les pel·lis a la tele o tenir-les a altres plataformes, o sigui, a lo millor ara anem cap a que si no tens la plataforma no pots veure la pel·li, perquè abans o la veies per la tele o la trobaves al videoclub o el que sea, però ara amb les plataformes a lo millor, si no tens Disney, per exemple, no veus l'ascenso de Skywalker. Exacte. Doncs hi haurà que buscar alternatives per poder veure-la. Sí, o sigui que aquí anem cap a lo millor estem anant cap a un monopoli, ¿no?, de les pel·lícules. És probable, encara que jo crec que, bueno, que encara aniran sortint pel·lícules als canals més fàcils de veure, també aniran sortint, però més difícilment, jo crec que sí. Què més porta? Suposo que aniran a fer negoci. Bueno, pues avui us vull portar, bueno, la primera pel·li que us porto és una pel·li de Hong Kong que es diu Hard Boiled, que és esta, i que aquí a Espanya es va estrenar com a Hervidero i a lo millor la trobo per aquest títol en comptes de Hard Boiled. Aleshores és una de les pel·lis de John Woo, si em sembla que ho dic bé, sí, de John Woo, que abans de fer el salt a Hollywood i començar a fer pel·lis com El Monje o Face to Face o coses com aquesta, doncs va començar a Hong Kong amb el cinema policíac i aleshores, doncs, bueno, és una pel·li amb molta acció, arts marcials, un ritme d'acció molt ràpid, o sigui,
té un ritme la pel·lícula ràpid i aleshores doncs això, entre les arts marcials tampoc falten trets. O sigui, perquè us feu una idea, és com veure La jungla de cristal o Arma letal o pel·lis dels 80 policíaques però amb arts marcials. I també s'ha de dir que també inclou, o sigui, els asiàtics tenen com un sentit de l'humor una mica més punyent, per dir-ho d'alguna manera, que aquí. Aleshores, doncs, millor, o sigui, són molt exagerats i potser doncs, també tenen aquest toc que aquí no tenim. A més que s'ha de dir que el cinema o sigui, després quan Hong Kong va passar a ser part de la Xina, la Xina va restringir molt els temes dels que es podia parlar en el cinema de Hong Kong i aleshores d'aquí vino el declive. Però en el Hong Kong anglès es permetia tractar temes que, per exemple, a Hollywood no es tractaven. Aleshores, doncs, John Woo va marxar de Hong Kong i se'n va anar a Hollywood quan Hong Kong va passar a formar part de la Xina i aleshores ell es pensava que a Hollywood li deixarien fer el que volgués com estava acostumat a fer Hong Kong i aleshores doncs, es va donar compte que a Hollywood no deixaven parlar de molts temes. Sobretot temes sexuals, temes de mort, són molt restrictius, temes de religió i depèn de quin humor tampoc el toleren a Hollywood i aleshores ell estava acostumat a fer pel·lis violentes i d'acció i amb un humor una mica exagerat i aleshores a Hong Kong, a Hollywood no el van deixar fer moltes coses. Aleshores, doncs, jo crec que és de les millors pel·lis del cinema de Hong Kong de John Woo i aleshores, doncs, molt recomanable. Molt bé. Passem a la següent? Sí. La següent és una de les últimes... Sí? La següent és una de les últimes que ha tret Steven Spielberg, que es diu Ready Player One. Aleshores, doncs... L'has vist? No, però està a Netflix, em sembla, no? Sí, diria que sí. Mira, a part està a Netflix, o sigui que perfecte. I em sembla que Amazon Prime també està. Així que accessible. Molt recomanable? Molt recomanable. És una pel·lícula que té molts guinyos a les pel·lícules dels 80, música dels 80, referències als 80, però no... O sigui, tampoc és que... O sigui, són com petits homenatges, tampoc és que reprodueixi una pel·li en concret dels 80 ni res d'això, sinó que fa com petits homenatges a pel·lícules d'aquella dècada i a la seva música. Molt bé. Aleshores, Things passat a pel·lícula? Sí, però Stranger Things no és... O sigui, Stranger Things és com si fos una sèrie dels 80. Aquí també és una manera de fer una mica de la vieja escuela, però com totes les de Spielberg, però més que... O sigui, Stranger, allà és com que és més explícit l'homenatge a les pel·lícules. Per exemple, surt un DeLorean en un moment concret, que no és spoiler perquè va sortir al tràiler, o reprodueixen una escena del Resplendor. I aleshores, doncs, tot això passa dintre, o sigui, és una mica barreja entre Matrix i els 80, perquè viuen en un món en el que no és una guerra entre màquines i persones, però viuen en un món en el que la vida és molt difícil i és molt dur tot, i hi ha molta diferència social entre rics i pobres, i aleshores per evadir-se van a jugar un joc que es fiquen unes ulleres de realitat virtual i sembla que estiguin dintre. I aleshores, doncs, en aquest joc, el joc aquest el va crear un fan de la dècada dels 80 i aleshores, doncs, per això el joc té
té moltes picades d'ull a aquella dècada, però està ben justificat i bueno, i està molt bé. És també una pel·li d'acció, de ciència-ficció no tant, però d'acció i bueno, i que tampoc és una pel·li que ens faci patir gaire, però està molt ben feta i jo la recomano molt. Jo m'ho vaig passar molt bé quan la vaig anar a veure al cinema i l'he vist també a casa i també es gaudeix a casa, així que molt recomanable també. Molt bé, m'agrada, també apuntada. Passem a l'última recomanació de la setmana, quina serà? Rambo, però la primera de Rambo, es diu Acorralado. Muy buena, además. Està... Bueno, o sigui, jo he vist diverses de Rambo. D'aquesta no farem molt gaire de resum perquè ja es coneix i de sobre, jo crec, no? Sí, jo crec que, bueno, no sé, potser gent més jove no l'ha vist, però si algú no l'ha vist, per mi aquesta és la millor pel·li de la saga de Rambo, he vist altres, després quan està al Vietnam i esto, però a mi la pel·li de Rambo que més m'agrada és aquesta. La primera, correcta, sí. La primera és la que més m'agrada a mi de Rambo. Acció, combat, trets, explosions, lo tiene todo. Sí, el té tot, tot el que és emoció, el té. Sí, una pel·li d'acció de la vieja usanza. M'agrada. Jo et deixaré un parell de recomanacions, encara que una sí que és molt probable que l'hagis vist, que és la de Sherlock Holmes, la segona part, la de Juego de Sombra, que estic segur que... Sí, i tant. Molt recomanable, també. Sí, m'agrada molt. A mi les dues em van agradar de Guy Ritchie. Sí. I la veritat és que les dues, tal qual, em van agradar igual. Les veig molt entretingudes, ràpides, encara que duren 2 hores i escacs, però són bastant ràpides de veure i molt interessants. I tracten temes molt interessants també de la política, com sempre. Que les pel·lícules de Guy Ritchie, de Sherlock Holmes, sempre tenen un trasfons una miqueta enfocat a la política que hi havia a final del segle passat, no, de l'altre. De que ja començava a expandir-se una miqueta els interessos de grans empresaris i barrejant amb guerres i coses d'aquestes. Molt interessant. I a part d'Obri Junior fa... Digues. Robert Downey Jr. I a part de Robert Downey Jr. És un gran Sherlock Holmes. És un gran Sherlock Holmes, correcte. Està perfecte, jo crec. Sí. Et deixaré una altra recomanació, ¿vale? Que és l'última emboscada. Aquesta no l'he vist, mira. Mira, te la recomano. És llarga, perquè és bastant llarga, però és molt bona. No té molta acció de trets, però sí que té molta, diguéssim, trama i de recorregut del que van fer Bonnie i Clyde, una miqueta. Ostres. Tracten sobre com van caçar Bonnie i Clyde, però els van caçar un parell de Rangers, que ja estaven en aquell moment ja estaven apartats una miqueta del sistema policial o de justícia americana, ja es començaven a desplaçar una miqueta els Rangers, però es van tenir que contractar una altra vegada perquè estaven ponent un jaque a tots els sistemes policials d'Estats Units. I aquests dos els van caçar i tracta una miqueta del recorregut que van fer per poder caçar-los i amb qui es van trobar i tot. I molt interessant, A veure, Woody Harrelson i Kevin Costner, grans actors, els dos. Hombre, em sembla que la vaig veure anunciar i era d'esses de que va haver-hi una època que van treure moltes pel·lis i aleshores no tenia temps d'anar-les a veure al cine i algunes se'm va passar i ara que ho dius em sembla que aquesta va ser una d'elles. Sí, ja et dic que a mi m'agrada, No esperava que m'agradés tant perquè no la veia molt cridanera per mi i tal, però sí que és veritat que quan la vaig començar a veure em va agradar moltíssim, la veritat. Doncs mira, ara que treus aquesta pel·li aprofito per comprometre'm a parlar de la pel·li de Bonnie i Clyde dels 60 que van treure, que va canviar una mica la manera o sigui, va fer alguna innovació en el cinema a l'hora de fer persecucions i això, i és una pel·li de la que val la pena parlar
doncs la setmana que ve parlarem a fons de Bonnie i Clyde, la pel·li del 60. Si et sembla bé, el deixem per la setmana vinent, ja deixem el tema i deixem per la setmana vinent els següents temes. Guerra de las Galaxias, Star Wars, la que més t'agradi, ¿vale? La que més t'agradi, ja me la diràs, ja tendrás temps per repassar i me la diràs. Sí, porque estic entre la segona y la tercera de las primeras. I la de Bonnie i Clyde, ¿vale? Y la de Bonnie y Clyde. Digues. I també deixem també la informació aquesta de que Disney ha estrenat l'ascenso de Skywalker i una advertència a la gent, o sigui, Disney ha proposat als que tenen Disney Plus que comparteixin els seus moments, els seus millors moments amb la saga Star Wars, no? Jo què sé, doncs, algun moment que recordin els fans de Star Wars amb les pel·lícules. I aleshores doncs, s'han en compte perquè Disney ja avisa, però per si acas algú se li ha passat, que o sigui, les fotos que comparteixis amb aquest hashtag, Disney les podrà fer servir pel que vulgui. Aleshores, doncs, si algun dia vol fer algun anunci i vol agafar alguna de les fotografies que has compartit amb el hashtag que proposa Disney, doncs ho podrà fer servir perquè està en les condicions. Molt bé, perfecte. Ojo con lo que compartimos. Vale, molt bé, així m'agrada. Doncs bé, Oriol, si et sembla bé, ens veiem demà, vale? Ens toca lectura demà i cuida't molt i una abraçada molt forta. Igualment. Ens veiem demà, Eric. Ens veiem demà, Oriol, digues. Per cert, per acabar, em va agradar molt l'entrevista que li vas fer a la Thais, estuve ahí atento, bien. La vaig veure i molt bé, em va agradar molt, s'ha de dir. A mi m'agrada molt, va ser molt interessant i la Thais sempre ja tenia ganes de conèixer una miqueta més a fons. Moltes gràcies. Si algú la pot recuperar, molt recomanable també. Pues res, ara sí, ara ja dejo de chupar la cámara. Venga, va, suelta la capa ya, venga. Ya está, la suelta, ya está. Que vagi bé. Una abraçada virtual i ens veiem demà. Una abraçada virtual. Ens veiem demà. I aquí deixem l'Oriol i passem a la nostra convidada d'avui, que és Liu Lucía, i ens té que aportar informació interessant de la seva experiència abans del confinament i suposo que durant el confinament. Llavors, som-hi, Lucía. Intento haber-te fet parar una miqueta, a veure si es connecta. Hola, Lucía, ¿cómo estamos? Bien, gracias. Bien, simplemente he hecho esperar un poquito, pero ha cogido Luri ya carrerilla con información de Félix, se ha estirado demasiado y se ha estirado demasiado, la verdad. Pero bueno, es muy interesante, pero lo que ha soltado también, que son películas para ver, te recomiendo que las veas, las que ha dicho, porque son muy buenas. ¿Cómo estamos? Lo primero, ¿qué tal llevas el confinamiento, Lucía? No, bien, mejor de lo que pensaba, la verdad. Cuando nos dijeron que sería tanto tiempo, me estresé un poco solo de pensarlo, pero en realidad bien. Bueno, No sé, nos ha pasado de todo. intento hacer cosas y como estamos todos bien, pues tranquilos. Sí, suele ser, que al principio nos hemos hecho un poco todos, a todos nos costó mucho traspasar esa circunstancia que hemos tenido que vivir, pues al mentalizarse cuesta un poquito al principio, sí. Decir al principio de todo 8 semanas encerrado, y pero al final todo acaba pasando y con pequeñas rutinas, lo que hemos dicho, se acaba pasando todo y se acaba pudiendo pasar. Mi primera pregunta, como siempre hago a todos, va a ser igual para ti. ¿Sabes quién es Lucía y a qué se dedica? Bueno, a ver, ahora mismo estoy acabando la ESO, ahora acabo cuarto y nada, me
gusta mucho leer y jugar a voleibol. Y bueno, hacer deporte en general me gusta mucho. Y las lenguas, bueno, las ciencias y las lenguas me gustan ambos. Y viajar, mucho, me gusta muchísimo viajar. Vale, completísima, vamos. Anda que te faltan aficiones poco interesantes, viajar, leer, el voleibol, deporte, como no. A ver, practicas voleibol en algún tipo de club, ¿qué posición sueles jugar? Porque aunque no tengo ni idea de las posiciones que hay en voleibol, la parte de receptor De centro delantera. delantera, ¿vale? O sea, tú eres la que acaba machacando, ¿no? Al final. Sí. Sí, tienes buen golpeo. Bueno, es que como soy alta, pues, o sea, te facilita mucho. Claro, si la red al final la van subiendo cada año. Y si no llegas a una altura, por mucho que saltes, pues es difícil. Pero golpeo de potencia. Sí, Potencia, sí. Vale, Eso eso es, yo creo que lo más importante, ¿no? A la hora de finalizar, la potencia es lo que te da mejor definición a la hora de golpear y más dificultad para el receptor contrario, claro. Claro. Dentro de mi ignorancia, del voleibol, que ya te digo que yo voleibol, poliplaya y poco más. No, sí. Y en verano, claro, evidentemente. Cuéntanos un poquito qué tal ha ido el confinamiento. Nos has comentado que te pilló en una situación un poco complicada. Cuando empezó el confinamiento aquí, yo estaba en Canadá aún. Entonces empezaron a mirar vuelos porque vieron que si no nos podrían traer. Y tuvimos que cortar el intercambio 10 días antes y tuvimos que hablar con el consulado español para ver pues cuándo nos podían traer, porque claro, estaban cancelando todos los vuelos que habían. Entonces teníamos que coger un avión un viernes por la mañana, cogimos un autobús hasta Montreal, de Montreal a Zúrich y de Zúrich a Barcelona. Pero esa misma mañana que salíamos, 5 minutos antes, ya estábamos en el autobús y todo, nos cancelaron el vuelo de Zúrich a Barcelona. Entonces, claro, tuvimos que... había un amigo de una persona que hacía el intercambio que estaba en Zúrich, que yo no sé, como una casualidad muy grande, porque justamente estar allí, pues no sé, y entonces nos acompañó a coger un tren y luego cogimos 2 autobuses. Entonces estuvimos en total unas 12 horas en autobús, más el avión y el autobús anterior. Entonces, claro, llegaste aquí de milagro, entre milagro y esperanza, es decir, bueno, ya era hora, ¿no? Pero gracias a Dios he llegado. Allí no había tantos casos y entonces acaban de empezar a cerrar escuelas y a cerrar todo. Pero cuando me fui la gente aún salía a la calle, o sea, seguían trabajando y todo. Entonces cuando llegué fue una sorpresa, no sé, un cambio. Tardó un poquito más en cruzar lo que viene siendo el confinamiento, tardó un poquito más en cruzar el charco. Aquella parte de allí siempre tardó un poquito más, sí. Y ahora pues está viendo pues el mismo efecto que ha pasado aquí quizás. Claro. Pero dependiendo de las condiciones que tienen y todo, pues el nivel de estadísticas y todo son diferentes, pero en lo que es la subida y bajada más o menos está yendo por el mismo perímetro de trayectoria, que es unas cuantas semanas sube y luego ya empezará a bajar, supongo. Claro, lo mismo pero más tarde. Mi pregunta ya ahora va para Canadá. ¿Qué experiencia, qué te hizo decidirte de ir a Canadá allí? Aparte del voleibol, porque allí también es voleibol, ¿o no? No, sí, pero no, o sea, como aquí, un poco más diría. A ver, decidir, bueno, me apunté al instituto por el intercambio, porque había un programa con el francés y entonces podías ir 3 meses o a Quebec o 2 meses a Normandía. Entonces, pues, a ver, había estado esperando bastante tiempo y nos dijeron que nos íbamos el año pasado y entonces llegó mi correspondiente aquí en septiembre, que estuvo hasta diciembre y luego me fui en enero. Y una pasada experiencia, o sea, aparte de que me lo he pasado muy bien, he aprendido muchísimo y que como era una inmersión, o sea, no iba con casi nadie, había gente que conocía, pero claro, no estábamos en las mismas clases y no hacíamos actividades juntos los fines de semana, entonces he conocido a mucha gente porque es que o hablaba, o sea, tenía que hablar. Entonces he conocido a mucha gente que todos han sido muy simpáticos conmigo y no sé, me llevo una experiencia muy chula.
Me gusta eso porque la verdad creo que todavía es joven y es una experiencia que no mucha gente puede vivir en tu edad, la de poder ir a un intercambio durante un tiempo y encima pues haber ido allí y haberlo disfrutado tanto. Cuando mi pregunta, que era la siguiente, era ¿cuál fue la situación que más te pilló por sorpresa allí? Aparte de el tener que volver, ¿cuál fue la situación que más te pilló por sorpresa? Aparte de la de tener que volver por el confinamiento y tal, aparte, digamos, situación diaria que dijeras, no, me he quedado aquí ahora mismo en blanco, no me lo esperaba esto. O sea, me esperaba que sería diferente, ¿no? Pero me acostumbré bastante rápido a todo. No tuve ni jet lag ni nada, lo que pasa es que la comida me costó. O sea, el tema de la comida, aparte de que las horas de comer son diferentes, o sea, solo desayunan, comen a las 12 un sándwich y luego cenan a las 6 y ya está. Eso es lo que hacen. Entonces eso me chocó porque, claro, se van a dormir a las 11 y entonces de 6 a 11 pues no comes. Y luego la manera de cocinar también, no sé, el cocinar con mantequilla, que me lo imaginaba, ¿no? Pero que igualmente que es diferente, como muy apartada la comida. Muchas salsas, abrías la nevera de las casas y todo lleno de salsa, o sea que sí, que me gustó, pero eché de menos la comida de aquí. Hombre, yo creo que el que está acostumbrado a la comida de aquí y el que no, muchas veces también